favor, aturau els mòbils que no han de molestar. Pensau que l'espectacle ja és a punt de començar. S'apaguen tots els llums i a la sala es fa silenci. Un públic expectant espera amb impaciència, amb ganes i amb premura que s'alci el taló per viure una aventura. Quan comenci la funció, l'escena s'il·lumina i es veu el decorat. L'espectacle és preciós, que bé ho fan aquests actors. Podrem ballar i cantar, serem protagonistes de la millor aventura que ens puguem imaginar. Despertarem d'un somni quan acabi la funció i tornarem a casa amb un somriure al cor. Despertarem d'un somni quan acabi la funció